La CUP ha reclamat a l'Espluga de Francolí la implantació d'un pla estratègic per fer front a les problemàtiques que preocupen els pagesos. Si des de l'any 19 que es diu que hem de fer específicament un pla d'espais agraris, no és comprensible com l'any 24 és que no tinguem cap tipus de, ni davant pla, ni de projecte de pla, ni res, no tenim res. I això és una qüestió que és molt fàcil de fer, que depèn de posar-hi recursos humans i econòmics i tècnics per fer aquest pla.